I és un tema inspirat amb el rock sinfònic, amb el Rosary de Mol i amb aquest so de Moog. I ara interpretaré un tema que es diu Island of Light. Porta'm a aquell indret on la foscor es torna llum, aquest refugi creat per tu, a la càlida protecció de la illa del teu cor. Aquest tema parla d'una illa, però és una illa metafòrica. És com aquell racó que busques dintre teu quan necessites refugi. I es diu Island of Light.